dic Dario. I jo em dic Teo i anem a 6è B. A classes de ciències vam fer el treball del Marco Polo. Marco Polo va ser un mercader i un explorador que va fer la ruta de la seda. Va ser molt divertit fer el treball del Marco Polo en equip. Hola, jo em dic Maria. Hola, jo em dic Júlia. I anem a 6è A. Aquest és el nostre treball del Cid Campeador. El Cid Campeador va ser un guerrer que va lluitar molt i el van nombrar el Cid Campeador perquè guanyava moltes batalles. Hem posat aquí la cançó del Mio Cid que el va compondre el trobador del Cid Campeador. Sí, això és l'espasa i el seu cavall, que l'espasa es deia Tizona i el cavall es deia Babieca, i aquest és el seu escut. El que ens ha agradat més d'aquest treball és que hem après coses que no sabíem i que hem pogut aprendre molt. Sí, i el que més ens ha agradat també és que la seva última batalla la va guanyar mort. Hola, em dic Fara. Hola, em dic Salam i avui us explicarem un treball sobre ciències socials. Una cosa important és que hi ha molts tipus de primats. Per exemple, el mico, el ximpanzé, l'orangutà i el goril·la. Normalment s'alimenten de fruita, herba i insectes. A mi m'ha interessat molt un primat que és el més gran de tots, és el goril·la. Pot pesar 275 quilos i medir 1,80 m. Viuen a l'Àfrica i a l'Àsia, a les muntanyes, a les selves i als boscos. El que he après és la teoria sobre l'evolució humana, que potser nosaltres venim d'una família de simis. Hem après fent aquest treball que treballar en equip i hem après moltes coses més sobre els primats. Hola, em dic Laura. Hola, em dic Sheila. Hola, em dic Javi. Hola, em dic Simón. Som alumnes de 6è i hem fet el treball del Cid Campeador. El Cid es va casar amb una noia al segle XI, a l'any 1074. Rodrigo Díaz és conegut com el Cid Campeador. No es coneix la data exacta del seu naixement. El Cid Campeador tenia una espada que es deia Tizona i un cavall que es deia Babieca. Estudiar la història a través de la biografia és divertit. Us animem a fer-ho. Em dic Nayara. Em dic Alexia. Em dic Lluís. Aquest any, a Ciències Naturals, hem estudiat la formació de la Terra, En concret, els volcans. Aprofitant que vaig anar a Lanzarote amb el meu pare, he fet aquesta maqueta perquè em va semblar interessant. Això és una bomba volcànica. Aquí podem veure la xemeneia principal dels volcans. Aquí el cràter és per on surt el magma que s'acumula en el nucli del volcà. Fent treballs manuals podrem aprendre més coses. Em dic Lluc. Hola, jo sóc l'Ismael i avui us ensenyarem el tema de la prehistòria. La prehistòria es divideix en 3 grans etapes: el paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. El paleolític és l'edat de la pedra tallada. El més important d'aquella època va ser el descobriment del foc. El neolític és l'edat de la pedra polida. El descobriment més important va ser la roda. L'edat dels metalls van ser els primers en la metal·lúrgia. Les pedres més preciades van ser el bronze, el ferro i el coure. Aquestes pedres les calentaven a molta temperatura i així va començar el comerç. Aquest treball l'hem fet a Ciències Socials i aquí tenim diverses fotos. Hola,
cosas fundamentales. Por ejemplo, los gatos, que eran unos animales muy sagrados y los egipcios los trataban muy bien, junto a los